La gestió del servei de les dues llars d'infants municipals de Salou es mantindrà de forma provisional els pròxims mesos perquè el nou contracte ha quedat desert. S'hi van presentar 5 empreses repartides entre els lots de les llars del Cavallet de Mar i la Balena Blava, però per qüestions tècniques i administratives es va haver de declarar nul·la l'adjudicació. L'import dels dos contractes s'aproxima als 3 milions d'euros i tindrien una vigència de 20 mesos. Ara l'Ajuntament haurà de tornar a publicar la licitació i les noves empreses podrien assumir el servei durant el darrer trimestre del curs, ja que no consideren pertinent fer canvis en ple calendari lectiu. El contracte estava resolt, però bueno, el que farem ara pues, és continuar, o sigui, el servei de guarderia se seguirà prestant de totes les maneres. El que passa és que bueno, s'haurà de canviar una mica el tema administratiu, però bueno, el servei queda garantit i la tarificació social també es portarà a terme com era la nostra voluntat.